Estem, Castellers de Sabadell està muntant aquest 3 de 8. Necessitem pinya. Públic, vinga, som-hi, pinya. Col·laboreu en l'aixecada d'aquest 3 de 8. Això sí, fent, seguint les instruccions que us puguin donar, a la pinya. Castellers de Sabadell, aquest 3 de 8 que ens heu fet patir, però magnífic, un fortíssim aplaudiment, plaça Sant Roc. Castellers de Sabadell, un altre 3 de 8, felicitats. De quin color és el cel? Verd. Magnífic, Saballuts, un altre 3 de 8 al Cabàs.